Aquesta exposició ja fa temps que la volíem fer. Recordo les converses que vàrem tenir amb mon pare per organitzar-la. Finalment s'ha duit a terme. Llàstima que ell no ho pugui veure, ja que segurament en Lluís i ell s'ho haguessin passat molt bé planificant fins al darrer detall. Quan l'Ajuntament de Sóller va prendre l'encertada decisió d'anomenar Lluís Castaldo fill il·lustre de Sóller, va fer justícia. En Lluís és per mèrits propis mereixedor d'aquesta distinció, ja que no només és el millor artista solleric i el que té una projecció més internacional, sinó que també és una gran persona que amb la seva trajectòria personal i professional ha enriquit la vida de la nostra ciutat. Al Casal de Cultura de Sóller ens varen alegrar molt de que un dels seus fundadors rebés tan alta distinció i immediatament vàrem acordar sumar-nos a l'iniciativa fent aquesta exposició homenatge. Quan li vaig proposar a en Lluís fer aquesta exposició, li vaig demanar que fos una proposta molt personal, que mostrés no només la seva obra, sinó també la seva vida artística. La idea li va semblar bé i, a més, va trobar que seria una bona ocasió per donar a conèixer la seva obra més recent, el que fa ara. Tenc que dir que ja coneixia la pintura i la ceràmica d'en Lluís i he quedat impressionat amb la seva obra actual. Immediatament ens vam posar a treballar. La primera passa la va donar ell quan va aconseguir que la seva filla Blanca es fes càrrec de la selecció del material que havíem d'exposar i fos la comissària de l'exposició. La resta ha estat coordinats esforços de tots els que, d'una manera o d'altra, han participat en la seva organització. Volem agrair a tots els que han col·laborat en l'organització i muntatge de l'exposició, en particular els fills d'en Lluís i Nabel, en Blanca i en Lluís, de Rafa de Santiago, Ramon, Paloma Ensenyat, Margarida Vicens, Jaume Ensenyat, Tolo Oliver, en Damià Coll d'Infogràfic i Tolo Pomà i Tito Alfonso de Llumar. Vull fer un petit incís i és que hem aprofitat aquesta ocasió per renovar tota la il·luminació de la sala d'exposicions, ja amb tecnologia LED, més econòmica i més eficient. Aquesta exposició pretén complementar el seu nomenament de fill il·lustre i ajudar a conèixer l'obra i vida artística de Lluís Castaldo. El resultat, per jo, és excel·lent i el treball de la comissària Blanca Castaldo impecable. Estic segur que quan vegin aquestes obres meravelloses estaran d'acord amb mi. Finalment, vull agrair a Nabel i a en Lluís que ens hagin donat l'oportunitat de fer aquesta exposició i d'aquesta manera contribuir al merescut homenatge que Lluís Castaldo mereix. Bones tardes i moltes gràcies a tots per venir. Gràcies al Casal de Cultura per donar-nos l'oportunitat de fer aquesta exposició i també per donar-me l'oportunitat de revisar amb mon pare la seva trajectòria artística. Jo, com a filla seva, he viscut la seva evolució, he vist el que fa, he conegut els seus amics, però de vegades no te'n dones prou compte de lo important que són determinades persones en la seva trajectòria. I aquest estiu, preparant aquesta exposició, he tingut oportunitat de revisar amb ell documents, escrits que li han fet amics, coneguts, fotografies, la seva obra. Hem anat revisant imatges d'obres que ha fet, arquitectes amb qui ha col·laborat i una mica això és el que vos hem intentat transmetre i que m'havia encomanat des del casal. Vos hem posat algunes imatges d'aquestes amistats que han tingut. Desgraciadament, m'han donat compte de que ha compartit moltes feines i inquietuds amb gent que feien feina junts però no se feien imatges junts. Per tant, no els de tenir retratat. Estic pensant en Toni Vicenç, estic pensant en Bartomeu Baquer, l'arquitecte, en Sebastià Bramundí, que ens ha costat molt trobar-ne, en Albert, el pintor, en Ferragut, Francesc Ferragut, l'arquitecte, Josep Ferragut, és vera, Josep Ferragut, i tants altres que han tingut moments de feina plegats i que han compartit idees, il·lusions i que queden els seus escrits i queda la seva obra, no tenim imatges per mostrar-ho. De la manera que tu
realment m'has descobert un que jo no coneixia, o ja l'havia oblidat, ho coneixia, però en Susana s'havia oblidat, i sobretot crec que refleja d'una manera molt il·lustrativa el que segurament demà us dirà el nostre amic d'aquí, que ha de defensar els arguments suficients perquè m'ho puguin realment concedir aquest honor que és aquí il·lustre de Sóller, que és una cosa molt sèria, no? A mi fa molta il·lusió. A partir de que m'ho he cregut, perquè... Esperant demà. I res. Vull desig que pugueu veure l'exposició d'Utenament. Això des que m'he caminat. Què vol dir això des que m'he caminat, Lluís? Pues mira, és històric. És història meva, des del principi fins quasi les finals. I podràs comprovar, pues, començant per veure les primeres obres d'un període molt oscur, del franquisme més dur, quan nosaltres, Antoni Vicenç i jo, en Jaume, estàvem convençuts de que no en sortiríem mai d'aquest pou. Fins al punt de que Antoni Vicenç, que havia acabat una carrera de filosofia, Antoni Vicenç Castanyer, havia acabat una carrera de filosofia, diu jo he dedicat 5 anys a aquesta carrera i només estic convençut que serveix per fer un butlletí oficial. Ho dic perquè jo en aquell moment pintava d'una manera molt medent tot el gos color de xocolata, i no és que menjassin xocolata perquè no n'hi havia d'aquell temps, però aquí hi ha unes obres que responen a aquella època i curiosament les que faig actualment tenen un reflex d'aquella època, el que vol dir el camí caminant. I una altra cosa que també crec que val la pena que la diga és que molta de gent s'estranya de que jo pinti, és que jo en realitat era pintor, no? Que quan vaig descobrir la ceràmica vaig apartar la pintura i m'he dedicat pràcticament tota la vida a la ceràmica. I conseqüències de la vida, pues, físicament me va retirar de seguir fent ceràmica. I davant aquesta actitud vaig pensar que el millor que podia fer era tornar a agafar els pinzells o tornar a començar en la pintura, i això és el final, camí caminant. Per part de l'Ajuntament me demanen que digui unes paraules. Les paraules que puc dir és gràcies a en Lluís per la fiabilitat i demostrar-me el tipus de persona que és en els moments que m'ha estat xerrant durant aquest any en motiu del nomenament com a fill il·lustre. No? Demà serà la culminació, diguéssim, d'aquest nomenament i agraint al museu que hagi coincidit amb aquesta exposició que dona peu i dona coneixement, si és que no el coneixeu, a l'obra d'en Lluís. No descobrirem Lluís, ho farà en Pep demà. Tots els que sou aquí el coneixeu, hi ha poc que descobrir. La veritat és que la sorpresa que jo vaig tenir, ho repeteix, va ser la persona que vaig conèixer a nivell personal durant totes aquestes trobades que hem tingut, preparant coses, o xerrant, o conversant a casa seva, molt afablement, com ell i ta mare mos han tratat aquest mes. Gràcies sobretot a en Lluís i gràcies a la corporació sencera que en un moment convuls on no se posen d'acord per tirar endavant va ser de forma unànim l'acord per arribar a aquest nomenament. Gràcies, Lluís. Al margen de la pintura. Cuando descubrí la cerámica me olvidé completamente de la pintura. Para mí era tan
era tan compenetrante la obra cerámica, el proceso de elaboración, todo esto de... En Lluís no té en cap moment aturall. No s'ha sorprès un poc més i aquests quadres nos diuen que també hi ha hagut un gran pintor. I hi ha un gran pintor darrere, el millor ceramista de Mallorca. Bé, sabíem d'un Lluís Castaldo meravellós ceramista i ara que veiem les seves pintures veiem que també dins la pintura era un gran artista. Això ens alegra doblement. Lluís, a mí lo que me agrada es això, en memòria de los vells temps, por molt d'anys, estimat i enhorabona. Quan el t'hagi tornat a cridaré, el vendràs a cercar, veuràs el taller. No diré, no diré que en tan poc que n'hi ha, que no ens els poc que n'hi ha soia. Hombre, no coneixes? La veritat, molt guapa. Jo coneixia la part ceramista, ceràmica, no coneixia la part pictòrica. Molt bé. Hemos descubierto para nosotros otra faceta, porque la cerámica lo conocemos. Nosotros de Luis nos encanta su cerámica, pero ahora yo creo que es otra faceta que está, vamos, ya maravillosa. Maravillosa. De estas pinturas. Yo, mamá, me encanta. Bueno, tiene mucha fuerza, tiene mucha... En general, como una alegría que se refleja también un poco... Bueno, y hay cosas que yo que soy ecologista, veo un poco como recupera materiales y también que me parece muy importante. Expresión del paisaje, del entorno. Es un magnífico producto del entorno. O sea, que solamente alguien que ha vivido en un entorno maravilloso puede hacer una pintura como esta. Es una descubierta por mí, es una sorpresa las pinturas. Yo no conocía las pinturas. Son muy buenas, muy buenas. Yo tengo la impresión que la alegría hoy es mucho más visible que hace 50 años, de las obras hace 50 años. Hace 50 años las obras tenían algo como tristeza y ahora tiene alegría. Me semblen enormement modernes. Me sembla una persona d'una creativitat inesgotable, no? Coneixia més la ceràmica i la pintura per jo és vera que és nova, però me sembla apassionant aquest home. Fantàstic. És una exposició magnífica. Ha fet un esforç tan gros de sortir d'un puesto a l'altre, de passar de la ceràmica a la pintura, que pensa que ha disfrutat, però que al mateix temps ha patit. Així és que són les dues coses a la vegada. Realmente ver la obra de un maestro ya
y opinar sobre ella no estoy cualificado, pero simplemente lo que sí puedo decir que me agrada muchísimo y aquí se demuestra que un maestro hasta sus últimos días puede trabajar y crear y hacer cosas bonitas. Y enhorabuena Luis y a toda la gente que realmente apoya todo esto para que nuestro gran maestro Sulleric pueda engalardonarse en todo el mundo. Muchas gracias. El mestre Gastaldo ha tornat a la pintura, potser no l'havia deixada mai, i és un plaer veure que canvia d'eines, però la seva sensibilitat sempre és. Que no le mime. Que no le mime. Que no le mime. No, esto no le tienes que escuchar. Nosotros necesitamos mimos. Il a un univers à lui qui nous fait un effet imprescindible. Bon dia a tothom. És per a mi un gran honor avui, com a batlle de Sóller, presidir aquest ple extraordinari que ens serveix com per fer el nomenament d'en Lluís Castaldo París com a fill il·lustre de la nostra ciutat. A més, un dia d'avui que és el dia de Sant Bartomeu, patró nostre, i aprofitar també per donar molt d'aigua a tothom. Sense res més per ara, el secretari té la paraula. Bon dia. L'únic punt de l'ordre del dia d'aquest ple extraordinari és l'expedient instruït per a la declaració del senyor Lluís Castaldo París com a fill il·lustre de la ciutat de Sóller. El ple d'aquest Ajuntament, en sessió celebrada el dia 9 de febrer, va acordar el següent. Incoació de l'expedient reglamentari per a declarar, si s'escau, fill il·lustre de Sóller el senyor Lluís Castaldo París. Atesa la proposta del batlle i regidor de Cultura, el senyor Jaume Cervera Cervera, de declarar fill il·lustre de Sóller el senyor Lluís Castaldo París, atesa les demandes efectuades al respecte pel senyor Josep Bausà i Pisat i el Gres, recordant la seva important trajectòria artística que el fa mereixedor d'aquest títol. Atès el reglament d'honors i distincions vigent, el dictamen favorable de la Comissió Ajuntament segle XXI, la Corporació, per unanimitat i en votació ordinària, va acordar, primer, la incoació de l'expedient reglamentari per anomenar, si s'escau, fill il·lustre de Sóller el senyor Lluís Castaldo París. Segon, el nomenament del senyor Josep Bausà i Pisat com a instructor de l'expedient i de la senyora Llucia Morell Oliver com a secretària del mateix. Tercer, que l'instructor de l'expedient, una vegada recopilades totes les dades que s'obtinguin sobre la persona i actuació del candidat, poden-se verificar i qualificar tota casta de proves que s'uniran a l'expedient, emeti el corresponent dictamen sobre el nomenament esmentat, que haurà de quedar fonamentat amb els fets degudament provats i especificats. Quart, que la proposta o dictamen de l'instructor s'exposi públicament en el tauler d'avisos de l'Ajuntament pel termini de 8 dies, als efectes de que l'expedient pugui ser examinat i els interessats puguin al·legar el que creguin procedent sobre la proposta formulada per l'instructor. Cinquè, que la proposta, una vegada publicada,
s'elevi el ple per a la seva aprovació, si s'escau, i el nomenament conseqüent del candidat com a fill il·lustre de Sóller. I sisè, una vegada declarat fill il·lustre, se li entreguin els atributs i els documents acreditatius de l'esmentada distinció. Moltes gràcies. Ara és el moment que l'instructor Josep Bausà i Pisà defensarà aquest nomenament. És per mi un honor immerescut haver estat elegit per aquest Ajuntament instructor de l'expedient reglamentari per anomenar fill il·lustre de Sóller el senyor Lluís Castaldo París. Lluís Castaldo neix a Sóller el 2 de maig de 1936 en el carrer del Bisbe Colom i més tard passa a viure en el carrer de Sant Pere. Fill de Pietro Castaldo, d'origen napolità, i d'Antònia París Nicolau, sollerica. He seguit el caminar artístic de Lluís Castaldo com ho feren en el principi Toni Serra, Toni Vicenç, Jaume Ensenyat, Miquel Ferrà Martorell, Josep Maria Almagro, Bartomeu Ferrà, Bartomeu Suau, Tugores. En el transcurs dels anys s'hi afegiren comentaristes i escriptors com Díaz Pardo, Blai Bonet, Baltasar Porcel, Alexandre Sinici Pellicer, Camilo José Cela, Pere Serra i Bausà, fill il·lustre de Sóller, Guillem Frontera, Alberto Hauf, entre altres. L'esperança del jove Lluís Castaldo estava posada al llarg, cosa que va poder intuir quan el seu benestar el va portar a treballar en el casino de la Unió, més conegut per la botigueta. Els seus gaire 13 anys. Era un lloc de tertúlies freqüentat pels artistes Pep Ventosa, Buidengoles, Salià, Castellà, Juli Ramis, aquest darrer, també fill il·lustre de Sóller. Allà entrà en contacte amb l'obra d'aquests pintors i començà a aprendre la seva vocació artística que avui intentaré desgranar. Es tracta d'un historial i una biografia extensa que procurarem resumir per no fer massa llarga aquesta intervenció sense deixar de banda el més substancial. El 1950, Lluís Castaldo, encara molt jovenet, prengué part en el 5è Saló de Nadal que convocava Galeries Mora i en el que participaren, segons he trobat, a un manuscrit de mestre Rafael Mora, hi participaren Maria Lluïsa Magraner, Toni Oliver, Bel Rullant i Marcelí Escarcell, alumnes tots de Don Pec Castellanes. El 1954, Lluís Castaldo du a terme la seva primera exposició a l'ambaixada individual a Itàlia de pintura, visita als ceràmics Tallarets Artigues, amb el qual estableix una interminable amistat. En 1962, com ja he dit, es posà al Club dels Poetes de Formentó, mostra organitzada i presentada per Camilo José Cela. L'any següent realitza un mural amb esmalts per encàrrec de l'arquitecte Toni García Ruiz, president de la Real Acadèmia de Sant Sebastià. Du a terme una exposició a Grifa i Escoda, amb l'escultor Pere Martínez Pavia, autor del monument a les valentes dones. Camilo José Cela signà el text de presentació. El 2009, amb motiu de la mostra antològica que assolí un gran èxit al Museu Nacional de Ceràmica i de les Arts Sumptuàries González Martí de València, titulada Castaldo, de la pintura a la ceràmica, i de la qual
el director del Solleric, Jaume Coll Conesa, s'edità un catàleg raonat en el que participaren els escriptors Carmen González Borràs, Francesc Bujosa i Toni Viver. La presentació fou a càrrec d'Àngeles González Sinder. Els mateixos dies vaig publicar un article en el setmanari Solla manifestant que Lluís Castaldo era mereixedor de ser nomenat fill il·lustre de la ciutat de Sóller. Article que comptà amb l'adhesió dels escriptors Toni Serra, Miquel Ferran Martorell i Aina Colom, entre altres. Aquesta exposició per mostrar més tard a les Valdes de Palma amb un muntatge espectacular. En 1963 vaig escriure: Lluís Castaldo no estarà gaire a destacar entre els ceramistes de talla universal. El temps m'ha donat la raó. Crec que un cop exposada la trajectòria professional i personal del solleric Lluís Castaldo París, considero que he aprovat amb escreix el seu mèrit perquè sigui proclamat fill il·lustre de Sóller. La trajectòria esmentada en aquest informe em permet sol·licitar en aquest consistori el títol de fill il·lustre de Sóller pel senyor Lluís Castaldo París. Moltes gràcies. Senyora Sina. Ha quedat molt clar, crec que per tots els presents, inclús per gent que no és present, la gran trajectòria del senyor Lluís Castaldo. Ha quedat molt clar que de la vostra passió heu fet un gran reconeixement també cap a Sóller a l'hora de treure-ho cap en el món i mostrar-lo a tots. Estem molt orgullosos i ens sentim, la veritat, molt orgullosos de poder estar aquí en aquest reconeixement i per part nostra teniu tot el recolzament, vos donant l'enhorabona, és un gran honor, enhorabona. Gràcies. Que és un referent per als joves artistes que teniu avui en dia a les Illes. Per això creiem que és necessari i és reconegut donar aquest nomenament de fill il·lustre. Tindrà el nostre vot a favor. Gràcies. Vàrem aplaudir la decisió de fer a don Lluís com a fill il·lustre del municipi. Evidentment, el senyor Bausà ha explicat perfectament tots els mèrits que a més ja tots coneixem, no en tanta profunditat, però sí en satisfacció i només sumar-nos. Podria donar l'enhorabona al senyor Bausà per la presentació que ha fet i al senyor Castaldo, sense cap dubte, per el nomenament de fill il·lustre d'aquest municipi. També donar l'enhorabona al l'Ajuntament i al senyor Galba per haver pres aquesta decisió i des d'aquí ens congratulem d'aquest acte que de veres que passa la història, primer per lo que sou i segona per l'acte d'avui. Gràcies i enhorabona. Un orgull tenir a Sóller, com ja sabeu, una persona de la vàlua d'en Lluís Castaldo, un referent a nivell mundial, una persona ambaixador amb el seu art de tot el que representa la vall de Sóller, tots els sentiments i tota la nostra natura, tot el nostre entorn i el caràcter de solleric i solleriques. Per tant, sense voler afegir molta cosa més, un agraïment sincer a la seva trajectòria, a la seva feina, un reconeixement més que sincer per part de tota aquesta corporació, de tot l'Ajuntament i de tot el poble de Sóller. Fem-lo fill il·lustre per tots nosaltres a dia d'avui i, a més, com ja ha comentat el Val d'abans, en la festivitat de Sant Bartomeu, és un acte molt sentit i molt viscut per tots nosaltres. Per tant, enhorabona, desitjar-li seguir endavant. I em vaig quedar una cosa ahir quan vostè estava explicant la seva obra i la seva trajectòria, que explicava un poc quan vaig començar i aquella etapa de foscor. Crec que aquella etapa de foscor, amb moltes utopies, amb moltes il·lusions, hi va haver una generació de persones que van lluitar per la nostra terra, per la nostra identitat, per la nostra llengua, per la nostra cultura, per la llibertat de les persones
I crec que a dia d'avui, i més que mai, aquesta inquietud hauria de ser present en totes les persones que estan al capdavant de les administracions, en totes les persones que estan dins la política i en totes les persones que de forma interessada, desinteressada com vostè, han mantingut al llarg d'aquests anys tota aquesta inquietud social, que també és una inquietud de destacar-li i ajudar-li a part de tota la seva trajectòria professional i com a persona. Moltes gràcies. Són 15 vots a favor, s'aprova per unanimitat. En nom de tot l'Ajuntament. Jo no som un home de moltes paraules i menys en aquestes circumstàncies. Som un home de fer coses, és a dir, que no de parlar de les coses. No obstant, crec que he de dedicar unes primeres paraules a tots aquells que han fet possible d'una manera generosa, com és el grup Greix, que se va interessar per sol·licitar tots els elements del Greix, el Casal de Cultura, el nou president que d'entrada també va proposar fer una exposició en la qual se pogués veure físicament l'obra de diferents puestos. I en aquest moment es dedicar un record molt especial a qui va ser president del Casal de Cultura durant molts anys. Ja m'ha ensenyat que en aquest moment no pot participar d'aquest acte, però que segurament estaria orgullosíssim. Després, no podia ser menys, en Pep, que ha fet jo crec que ha afegit moltes de coses, perquè no pot ser que jo n'hagi fet tantes, no sap greu, però com que sempre ha estat un entusiasta i he de dir des dels primers moments, com ho va ser Antoni Vicenç, Antoni Serra, Antoni Vicenç aquí no és, on és Antoni Serra? Ah, Toni, va per tu això. Després també agrair a tots aquells que han participat, a Damià Jaume, que se va oferir a fer el meu retrat aquí, que no faig molt bona cara, però pintures que jo aquest dia no estava de molt bon humor. On és el Damià? Aquí, gràcies Damià. Ho va fer d'una manera molt espontània i molt generosa. I per descomptat, el senyor Balba i de totes les representants del consistori, que d'una manera generosa
han respaldat aquestes idees. Jo, això, a nivell de llocs, que no estic d'edat, allò. Aquestes coses. Havia preparat unes paraules, però crec que és més fàcil entregar-vos aquest llibret aquí on jo he pres totes les idees referents a la ceràmica. Faig un elogi molt especial, i el dic en principi, a la gran aportació que varen fer les dones, dic les dones, les sàpiens, del Mesolític, nada menys que fa 13.000 anys, quan elles varen ser capaces de concebre i desenvolupar els primers recipients ceràmics. Això és un fet històric que, de qualque manera, la història no sempre ha estat justa en totes les coses que s'han... i menys en el cas de les dones. Així que he volgut insistir en aquest fet tan especial perquè mentre els homes, parlo de 13.000 anys antes de les nostres èpoques, mentre l'espècie humana encara vivia dins coves, els homes se dedicaven a caçar les grans preses, els elefants, els lleons, els bous, i havien de sortir de la cova per poder aconseguir. I havien de sortir tots junts, precisament, el grup. No ho podien fer d'una manera individual. En aquest moment la dona quedava amb la responsabilitat de poder seguir alimentant les seves descendències, els petits. I és aquí on varen aparèixer les primeres ceràmiques. Molt tantes de que aparegués l'agricultura, que se desenvolupés la ramaderia i que s'assentàs d'una manera definitiva. A partir d'aquí, en molt pocs anys, se va aconseguir les grans civilitzacions. Egipte, Mesopotàmia, Grècia, Roma, tot el que vulgueu. Però la ceràmica, que està tan poc considerada, va ser la primera baula que es va construir punt per punt l'evolució de l'espècie humana. Tant és així que si anàssim a l'Homo faber, els primers temps, aquí on se detecten les primeres esquerdes de sílex fa 2 milions d'anys. He dit 2 milions d'anys. Fins que no havia passat aquest temps, no s'havia demostrat que la humanitat fos capaç de portar una cosa nova. I les dones van ser les que ho van fer. Van ser capaços d'agafar l'argila, d'amassar-la, d'adequar-la, de donar-li forma, de coure-la. I això només tenia una finalitat, que era donar sostén a les seves criatures, que no tenien, podien digerir segons quins vegetals i a través del recipient va ser això possible. Per tant, crec que és oportú que en aquests moments que m'honoreu a mi també tinguem un record per les sàpiens d'aquell temps. Gràcies al poble de Sóller, a les dones, en principi, a les dones, naturalment, i a tots vosaltres per el que m'heu demostrat aquests dies que jo està per damunt de les meves possibilitats d'emoció. Crec que en nom de Sóller és que el que he de fer és donar-te les gràcies a tu per tota la teva tasca a nivell artístic. Gràcies. Jo he dit sempre que això m'agrada més. Jo en la feina sempre he estat aconhortat. Tinc que dir que vosaltres és una redundància que l'agraïm moltíssim perquè no havia pensat mai que un moment de que me pogués arribar. Moltes gràcies.
havia dit al Lleó, recorda que després dels dinars i els sopars venen els discursos. Ja ha perdut la llana, no? Per tant, jo no voldria... Però el de la taula, allà on estava assegut, m'han dit que, evidentment, pintura qualcú que tingués veu, no bona veu, veu alta, hauria d'expressar el nostre agraïment a en Lluís per ser com ha estat. Vull dir, ha estat una persona que tots hem admirat, hem tingut el gran privilegi de ser amics seus i per tant això, a part d'aquest homenatge tan merescut, molt goig i li donem les gràcies per això, per haver estat en Lluís Castaldo. Entonces hoy yo quiero rendir homenaje a Isabel. Entonces voy a decirle, ser mujer, ser mujer, ser la luz, ser la flor, ser la risa y la miel, ser mujer, ser amor, tener en el regazo una blanda y serena, tener el corazón como un niño pequeño, para el niño con sueño, para el hombre con pena, tener brazos flexibles como cuellos de aves, brazos tibios y suaves para guiar los pasos primeros del infante, para ceñirse al cuello del amante. Ser amor, ser mujer, ser la madre que engendra y la hermana que escucha, ser la novia que besa, ser el premio en la lucha, ser amor, ser mujer. Amargada o florida, quiero siempre en la vida ser amor, ser mujer. He venido a escuchar los amadores por ver si entre sus ojos llego a oírte, porque te quiero hablar, para decirte que eres siempre el amor de mis amores. Bueno, ya está bien, ¿no?